Per la segona pràctica partirem, si fem les mateixes condicions que la primera, aigua, però ara en comptes de glucosa hi posarem clorur de sodi. El clorur de sodi se dissocia i se dissocia d'una manera pràcticament completa. D'aquesta manera, NaCl dona Na més Cl més. És a dir, que a l'hora de tenir en compte el factor de Van 't Hoff, per una posem 2. Per una banda, perquè són dos ions que es produeixen, i en segon lloc, perquè aquest clorur sòdic se dissocia, si no fa, en el 100%. Per tant, aquests dos ions són realment el doble que la quantitat inicial de clorur sòdic que s'han posat. Partirem de la mateixa quantitat d'aigua, no hi ha cap motiu per canviar-ho, no mirarem el punt de fusió de l'aigua, el tenim clara, i posarem unes quantitats que vulguem de clorur sòdic, per exemple, 77 grams. I amb això apagarem 77 grams en 100 grams d'aigua, l'aparell dins el bany i arrencam. El punt de congelació serà que m'ho marcarà d'aquí un momentet el termòmetre menys 1,125. Tenim com a massa de solut 77 grams. La constant crioscòpica de l'aigua, que segueix essent 1,86, és característica de cada dissolvent sense que influeixi per res absolut, per molt. D'altra banda, hem partit de la massa del dissolvent, que eren 100 grams, i l'increment de T, comprovarem, és menys 1,125. Ja sabeu que és alt. Menys 1,125 graus centígrads. Per tant, la massa molecular del clorur de sodi, que és de 58,5, en aquest cas seria el doble per el factor de Van 't Hoff de K sub F dividit per increment de T i per la massa d'absolut dividit per la massa de dissolvent. Substituint, tenim 2 per 1 en 86 dividit entre l'increment de T, que era 1,125, multiplicat per la massa d'absolut 1,77 i dividit tot entre 100. Tot d'una farem aquestes operacions i veurem si realment el resultat, tenint en compte el factor de Van 't Hoff, s'acosta en el 58,5 del clorur sòdic. Els resultats són 0,0585. Quilos, en perfecta concordança amb el valor que nosaltres esperàvem. S'ha de dir, o s'ha d'insistir, en que això és cert perquè el clorur sòdic en aigua se dissocia pràcticament del tot. Si el clorur sòdic se dissociés en el 80 o el 90%, el resultat no seria aquest. Amb això comença la pràctica.